vesprada, però s'ha soltat, no sabem com, però el bou ha anat corrents carrer Major per a dalt. I volem comunicar-los des d'ací, des de la televisió d'Ontinyent, que el bou s'ha escapat, estava tancat, però no sabem com, no n'hi ha cap explicació encara. Se n'ha fugit pel carrer Major. Volem dir a tota la gent que ho tinga en compte. Vostès ja el camió amb tota aquesta gent muntada per damunt, tocant el pito del camió, tots contents i tot.